El passat dia 20, els pares de l'Arlet Vila, la nena de Cercs traspassada el passat 9 de juliol, víctima de càncer, i l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona van signar el conveni de col·laboració per finançar la beca Arlet Vila, creada per finançar projectes d'investigació per la lluita contra el neuroblastoma. La beca tindrà una dotació de 120.000 euros a raó de 24.000 euros anuals durant 5 anys. El doctor Jaume Mora, cap científic d'oncologia del centre hospitalari, creu que amb la beca es dona un pas importantíssim per continuar la investigació i la lluita contra la malaltia. Gràcies a la vostra contribució, seguirem més endavant. I aquest és el compromís de la nostra part. La nostra part és dir, escolta, avui l'Arlet ja no hi és, però el seu record ens esperona per continuar investigant i treballant i coneixent millor aquestes malalties, perquè algun dia, i no em cansaré de dir, segur que abans que nosaltres ens jubilem, veurem pràcticament a tots aquests nens curats. No hi ha cap dubte d'això, donat que si mirem enrere tenim un percentatge de curació que no arribava ni molt menys al 50% per un neuroblastoma, en aquest cas en concret, i avui està per sobre el 85% a casa nostra amb els nostres pacients. Per tant, és obvi que hem millorat moltíssim, és obvi que tenim molt millors perspectives de futur. La beca es finança amb els fons obtinguts a la campanya solidària Tot és possible, amb la qual han col·laborat institucions, entitats de tota mena i particulars al Berguedà per ajudar a la família. Els pares de l'Arlet van agrair la lluita constant del centre sanitari i la solidaritat del Berguedà. Per això volen destinar els diners a evitar que mai més ningú hagi de viure el que ells han hagut d'afrontar. Puguem crear una beca a nom de l'Arlet Vila. És una manera increïble de poder-li fer un homenatge que creiem que ell es mereix. Han sigut 4 anys i mig de lluita contra el neuroblastoma i no ha sigut gens fàcil. Però aquí, a Sant Joan de Déu, sempre ens hem sentit com a casa. Ara volem donar una altra forma al projecte Tot és possible. Volem invertir aquests diners que tenem lluitat per aconseguir entre tots, família, amics, particulars, escoles, empreses, totes les activitats que s'han muntat envers a Tot és possible. I volem aportar el nostre granet de sorra perquè cap nen passi el que ha hagut de passar l'Arlet i perquè cap família, cap pare, com nosaltres, hagi de prescindir de viure amb la seva filla. La beca s'ha atorgat a la doctora Marta García per desenvolupar el projecte de recerca sobre els mecanismes de quimioresistència associats al neuroblastoma. La investigació pretén identificar mecanismes genètics responsables de la resistència als tractaments actuals i buscar-ne de nous.